can't stop my feet. Ebony and ivory and dancing in the street. Hey, it's 'cause of you. The world is in a crazy, hazy hue. My heart is beating like a jungle drum. Ba-da-dum-ka-dum-ka-dum-dum-dum-dum. My heart is beating like a jungle drum. Rock-a-tuk-a-tuk-a-tuk-a-rock-a-tung-tung. My heart is beating like a jungle drum. Man, you got me. Són alguns dels castells que han descarregat avui les 5 colles que han participat en la 7a trobada castellera del Baix Llobregat. L'amfitrió ha estat la colla jove de l'Hospitalet, una de les 5 que queden a la zona. Totes les entitats participants han lamentat que anys enrere hi havia moltes més colles, però això no els ha impedit gaudir d'una trobada que ha tingut alguna sorpresa. La colla jove de l'Hospitalet dona la benvinguda a les convidades amb un pilar caminant. Són 3 persones que aguanten a una nena petita. La pinya va caminant i el que està baix també. Sí, som els anfitrions, no? Llavors, d'alguna manera, estem a plaça Nostra, estem a plaça de l'Ajuntament, que això sempre posa una mica neguitós, i sí que és veritat que tenim pressió en aquest sentit. Un 3 amb agulla? No. És el 4. El 4, la torre i el 5. Els primers a lluir-se són els de Castelldefels, tot i que sembla segur aquest 3 de 7 s'ha fet enrere i no ha estat l'únic imprevist. El problema ha estat la canalla, ja veníem amb aquest problema des de casa, perquè ens han fallat els nens petits que sempre pujaven, i hem intentat pujar una noia que fa poc que puja i s'ha fet enrere. Els matossers de Molins de Rei s'han esforçat molt en aquest 5 de 6. Vinga, Laia! Força de genoll! El 5 de 6 ha anat molt lent i la coixadora l'ha costat molt pujar. Preferim renunciar a fites potser una mica més agosarades per tenir la seguretat que el que fem ho fem bé. Aquesta és la 7a edició de la trobada de Castellers, una tradició que va començar quan l'Hospitalet formava part del Baix Llobregat i encara hi havia 16 colles. Ara només en queden 5. El problema és que totes les entitats de cultura és una cosa que últimament costa molt. Cada vegada ha tingut més decadència. La gent abans tenia més tendència a associar-se. I l'estima això, que desapareixen les colles. A mi m'agradaria molt que siguéssim les colles d'abans i que féssim més pinya, però com a mínim les que hi som ens mantenim, que és l'important. De moment, i gràcies a les colles que queden, sobretot les més noves, es continuarà celebrant la trobada castellera del Baix Llobregat. Si tot va bé d'aquí 5 anys, tornaran a l'Hospitalet.